Fraccions equivalents i multiplicació. Un pare fa un pastís per a menjar-se'l entre ell i el seu fill. L'agafa i el talla per la meitat. Però quan té tallat per la meitat li diu el xiquet: «Jo no vull un tros, jo vull 2 trossos». Aleshores el pare agafa el gabinet i torna a partir el pastís i li dona 2 trossos al seu fill. La meva pregunta: ha menjat el xiquet més que si li l'hagueren donat mitja part? Efectivament, ha menjat el mateix que si sols l'haguera donat un tros. L'únic que ha fet és dividir aquest tros en 2. Perfecte. Ara podem dir que 1/2 i 2/4 representen el mateix, perquè aquestes fraccions són equivalents. Molt bé. I així es diu el que ficàvem, que podeu multiplicar per el mateix nombre numerador i denominador i podeu treure una equació equivalent. En aquest cas, a multiplicar per quant? Per 2, perquè hem dividit per 2. Molt bé, seguim. En aquest exercici anem a apuntar la fracció que correspon. En aquesta, què serà? Un terç. I en aquesta, què serà? 2 terços. I en aquesta, què serà? Un quart, molt bé. I en aquesta, 3 quarts. Ara vaig a dividir cada tros de pastís en 2 parts. Ara hauré de ficar les parts ombrejades que tinc. Les parts ombrejades seran 2 parts. I quantes parts del pastís en total? 6. Aleshores he fet una equivalent. Aquestes 2 fraccions són iguals perquè representen la mateixa totalitat de parts ombrejades. Està exactament igual la figura. L'únic que he fet ha sigut partir-la. Anem a fer les altres. En aquesta, al dividir per 2, em donaria 4 parts de quantes? De 6, molt bé. I aquestes què seria? Molt bé. 2 parts de quant? De 8. I en aquesta? Molt bé. 6 parts de quant? De 8. Perfecte. Anem a veure aquestes pizzas com estan tallades i quantes té més trossos una que l'altra. Anem a comptar. Aquesta té, a aquesta part n'hi ha 4, més 4, 8, i aquesta té 2. Quantes parts té més? Què ficarem ahí? Pensem. Molt bé. Té quantes? 4. Per què? Ahí tenim 2, 2 per 4, que em donarà? 8. Ahí tinc 2 i ahí tinc 8. Vale? En aquesta tinc quantes parts? Molt bé, 6, i en aquesta tinc 3. Per quin nombre multiplicarem? Perfecte, té 2 vegades més parts que aquesta, perquè està ben dit que té 3 i aquesta té 6. Perfecte. Aquesta té quant? 3 per 4 són 12 i aquesta té 3. Quantes vegades té aquesta més que l'altra? Molt bé, té 4, perquè 3 per 4 són 12. Aquesta són 6 i aquesta són 2. Quantes vegades té més? Perfecte, 3. Ara anem a fer però soles de les parts ombrejades. Aquesta té una i aquesta quantes ne té? Molt bé, té 4. Per quant? Quantes parts té més? Té 4, perfecte. Aquesta té una i aquesta té 2. Quantes parts té més? 2, perfecte. Aquesta té 8 ombrejades i aquesta té 2. Quantes té més aquesta? 4, perfecte. Aquesta té 3 i aquesta té una. Quantes més té? 3, molt bé. Ara anem a escriure fraccions equivalents d'aquesta i aquesta. Anirem comparant-les. Comencem. Quantes parts ombrejades té la primera representació? Molt bé, té 4 de quantes parts? De 8. Serà igual a quant? A una part de 2 tallaes. I aquesta 2 ombrejades de quantes? De 6 serà igual a una ombrejada de 3. Així tenim que 8 ombrejades de 12 és el mateix que 2 ombrejades de 3. Seguim. 3 ombrejades de 6 és el mateix que una ombrejada de 2. Ja vam fer les fraccions equivalents, perquè és la mateixa figura, l'únic que hem fet és tallar més una pizza, tallar més un pastís, però el tros que van a menjar-se és el mateix. Dona igual que me'l mengi en un mosset que en diversos mossets. Anem a escriure fraccions equivalents de cada representació. Esta puc dir que té 2 parts ombrejades de 6, però també puc dir que té una part ombrejada de 3.
Aquesta pot dir que té 3 parts ombrejades de quant? De 9, però també pot dir que és una part ombrejada de 3. I en aquesta són 9 parts de 15 ombrejades, que és el mateix, és equivalent a quant? A 3 parts de 5. Ho enteneu? Utilitzant la multiplicació anem a trobar el numerador. En la A, per quan multiplicarem? Molt bé, hem multiplicat el 5 per 3, per tant, 1 per 3 serà 3. I en aquesta, per quan? Molt bé, per 4. 4 per 3, 12. I en la de baix, per quan? Molt bé, per 2, 10. I aquesta, per quan? Perfecte, per 10. Així que seran 70. Seguim. Aquesta de zeros m'agrada a mi. Per quan haurem multiplicat? La de dalt. Marcaré el 100, això ho marcaré en aquesta. I me sobra un 0. Per quant haurem multiplicat? Molt bé, per 10. Aleshores, dalt ficaré el 15 i el 0. Molt bé. Aquesta, tenim un 1.000. Assenyalé el 1.000. Per quant haurem multiplicat? Molt bé, per 1.000 més. Aleshores serà 78 i ficaré els 3 zeros que n'hi ha així. 1, 2 i 3. Perfecte. Anem a utilitzar la multiplicació per a treure les fraccions equivalents de 3 cinquens. La primera que faré serà multiplicaré per 2, és com si fos en la taula de multiplicar. 3 per 2 que em donarà 6 i 5 per 2 me'n donarà 10. Molt bé. Ara continuem. 3 per 3 quant és? 9. I 3 per 5, 15. 3 per 4 quant és? 12. I 5 per 4, 20. 3 per 5 són 15. I 5 per 5, 25. Així que aquestes fraccions són el resultat de multiplicar aquesta per 2, ho traiem per 3, el resultat de multiplicar per 4 i el resultat de multiplicar per 5. Numerador i denominador sempre per el mateix nombre. Anem a fer les fraccions equivalents. Primer multiplicaré per 2. 2 per 2, 4 i 5 per 2, 10. Continuem. Aquesta, per quan la multiplicarem? Per 3. 2 per 3, 6. 5 per 3, 15. Ara multiplicarem per 4. 2 per 4, 8. 5 per 4, 20. Per 5. 2 per 5, 10. I 5 per 5, 25. Molt bé. Ho aneu entenent? En aquest exercici hem fet 4 fraccions equivalents. De quina fracció? De 2 cinquens. Molt bé. Anem a trobar el denominador d'aquestes. Per quant hauré multiplicat la de dalt? Molt bé, per 5. Ara veig que ficarem 4 per 5, quan serà? 20. I en aquesta, quan ficarem? Molt bé, multiplicat per 7, 56. I en aquesta, per quan he multiplicat el numerador? Molt bé. Aleshores serà 6 per 6, 36. I en l'última, per quan? He multiplicat el 4. Per 10, molt bé. Aleshores veig que ficaré 100. Per quant he multiplicat el 3? Contem els zeros. Per quant serà? Per 1.000. Molt bé. Baix també hem de multiplicar per 1.000. Aleshores ficaré el 1.000 i ara què afegiré? Ho ficarem en un altre coloret. 3 zeros. És de dalt. Ho enteneu? I l'altre que ficarem? Ficarem el 100. I ara què afegirem? Molt bé, és 2 zeros de dalt. Ja ho tinc. En aquest cas serà 10.000 i en aquest cas serà 1.000.000. Anem a raonar un poc. La pregunta és, hi ha alguna fracció equivalent a 3 vuitens amb un denominador imparell? Expliqueu-lo. Què creu? Que sí o que no? La resposta correcta és que no. Per què? En la taula del 8 no n'hi ha ningú nombre que siga imparell. Tots els múltiples de 8 són parells.